El Jordi Trilla i el Jordi Estel dubten si fer o no un Interrail, que és comprar un abonament i viatjar lliurement en tren per la zona de països que triïs. La Mireia i la Marta, que n'han fet un, els expliquen com funciona. T'agafes el bitllet per tants dies o...? Sí, el màxim és 22, em sembla. Hi ha diferents tarifes i diferents zones. Si tu agafes un bitllet per una zona i per 22 dies és 200 euros, deu costar ara. Dormiu al tren, al viatge? Sí, intentàvem dormir, o sigui, intentàvem anar o al albergs o agafar la nit que fos al tren i passar la nit al tren. Que vas amb la motxilla, t'adorms i què, saps? Has intentat tindre les motxilles o sota els peus o a dalt amb una espècie d'armari. És que si són compartiments, ja normalment intentàvem que érem les tres amb un compartiment. Llavors no entrava i sortia ningú. Sí, exacte. Jo dormia amb les coses agafades, però amb la bossa agafada. Ens endinsem amb la White Tiger al paraís d'Amsterdam. És un ritme diferent. I que tio, tanta estona al tren. No està pesat o vas dormint i... Dorms, Jugues a cartes... també fèiem un diari, apuntàvem les anècdotes, les coses més que a nosaltres ens feien gràcia però que no... El primer que fèiem era, arribem a un país, anem a un punt d'informació que hi ha a l'estació, agafem els mapes, agafem les guies d'albergs i això, i anem a l'alberg que està més a prop. No? Que trobeu. I ja està, i quasi sempre vam tindre sort i sempre hi havia lloc. Tenim una habitació a un alberg de Salzburg superluxosa. Ens ho mereixem. Com menys coses portis, millor. Això sí, el que jo també us diria és que agafeu una motxilla, uns pantalons curts, uns pantalons llargs, un jersei, un chubasquero i un petit necessari. Sí. El tren et dona llibertat. Sí, El tren és còmode. puges, baixes, ets en una ciutat completament diferent al cap de 4 hores i... Prendre's un calma, no? I Sí, disfrutar. tu pots prendre en calma, si no agafes aquest agafaràs el següent. Quan veiem aquest castell de Baviera quasi ens agafa un patatús del bonic que és. Ens trobem dins una llegenda. Vosaltres quines zones us agradaria fer? Home, estaria... A Amsterdam m'agradaria anar-hi, Sí, no sé a Alemanya. quina zona deu ser. Holanda... Holanda és Holanda, França, Bèlgica i Luxemburg, em sembla. Llavors vas a París, suposo, no? Sí, París de Servai. I a mi Berlín també m'agradaria anar-hi, Berlín és molt guapo. Se n'aniran els Jordis d'Interrail, finalment? Repetiran la Mireia i la Marta? O faran un Interrail tots quatre junts, ara que els hem presentat? El que és clar és que viatjar d'Interrail és aventura pura i dura.